Hem arribat al convent que la festa s'acabava. I es veu que ha sigut molt brava i que ha acabat malament. Que s'han pegat de valent i tots s'han obert el front. I si voleu saber d'on estic parlant i de què, mireu, ja no queda res i hem arribat tard al món.